Ràpidament, senteu-vos, que passa? Vinga, ràpid, tots, corrents. Vinga. Ja te dia jo que no s'havien d'haver quedat a veure els dibuixos. Sí, no, i berenar després i tot. Com s'entere la babalona, ens tira del programa segur. No, si jo los de dibuixos ja ho sabia. S'haurà enterat o no? No, anem a dissimular, anem a dissimular. Lailo, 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 Lailo. Ja està bé, ja. Ja. Jo crec que com no s'han donat compte... Jo crec que presentem ja, no passa res. No. No han dit res. Presentem? No ha dit res. Vinga, va. Abans que ens tiren, presentarem primeres de la Grada Blava, que són el Col·legi Comarcal d'Hispanitat d'Orba. I en la Grada Rosa, el Col·legi Públic Canyada de la Canyada. Però anem a veure, per què em mires aixina? Què passa? Però passa el temps i se'ns fa tard i se n'anem al sense trellat. Vinga, va. Anem primeres de la Grada Blava. Alicia i Marga, veniu amb mi. I de la Grada Rosa, Maribí i José Antonio. A pressa, molta pressa, anem a presentar el sense trellat. El sense trellat són 10 preguntes, 3 respostes, una només és la correcta. Teniu possibilitat de rebot i l'equip que més preguntes tinga serà el que... Per cert, les preguntes... On estan les preguntes? Tu saps on estan les preguntes? No. Jo normalment les duc damunt o així damunt. Jo sempre les tinc per... Ah! Auxili! Hola, preguntes! Que m'ha agradat el truc, eh? Hola, preguntes! Que bé, ja està. Un aplaudiment per al truc de Canal 9! Postproducció i produccions cinematogràfiques increïbles. Us ha agradat el truc? Sí. És facilet, no? Sí. És un filet i ja està, i cauen les preguntes. Sí, ja no tenim excusa per a no fer-lo, el sense trellat, no? No, hem de fer-ho com siga. Vosaltres heu vingut molta pressa també, no, avui? Sí. Sí, però esteu bé? Sí. Estàs bé? Sí. Pues Antonio, tu com no em veus, que estic ahí en l'esquena, heu estudiat molt o no? Un poquet. Un poquet, normal. Vinga, va, Antonio du 2 mesos sense dormir. No passa res, no? I Maribí també. Esteu preparats? Sí. Comencem. Primera pregunta, atenció. De la parella Tom i Jerry, qui és el gat? Terry... No, repetís. De la parella Tom i Jerry, qui és el gat? Tom, Jerry o cap dels dos? Tom. Sí! Quina part del cos afecta la conjuntivitis? El nas, la boca o els ulls? Els ulls. Correcte, Alicia. La ciutat de San Francisco es troba a Castella-La Manxa, a Bretanya o a Califòrnia? A Califòrnia. A Hollywood cada any es donen el Nobel, els Oscars o el César. Els Oscars. Quin ofici té Popeye? Fuster, mariner o pintor? Mariner. Popeye is the sailor man. Moltes orquestres de música porten el nom de simfòniques, pompòniques o borbòniques. Simfòniques. Les 24 hores de Le Mans és una prova de ciclisme, automobilisme o equitació? Equitació. No. Rebot. Automobilisme. Era automobilisme, que ho ha dit Alicia. Anem a veure, la novel·la Tirant lo blanc va ser escrita per Miguel de Cervantes, Joanot Martorell o Joan Fuster. Miguel de Cervantes. No. Rebot. La segon. Molt bé. En quina ciutat es troba la Giralda? Barcelona, La Corunya o Sevilla? Barcelona. No. Rebot. Sevilla. Correcte, per a l'equip blau. Com es diu el punt central d'un blanc de tir? Diana, cercle o centre? Diana. Diana era, Marga, molt bé. Atenció, qui va despertar a la bella dorment? El despertador, el príncep o sa mare? El príncep. Quin d'estos 3 animals agarra major velocitat quan corre? La llebre, el cavall o la rabosa? La rabosa. No. Rebot. La llebre. La llebre, correcte.
Quin animal és un okapi? Un cangur, un antílop o una granota? Un cangur. Era l'equip rosa, tornem a dir la pregunta per a l'equip rosa. Quin animal és un okapi? Un cangur, un antílop o una granota? La primera. Rebot. Un antílop. Correcte, era un antílop. Anem a veure, per a l'equip blau. Quina és la capital de Guipúscoa? Vitòria, Sant Sebastià o Bilbao? Vitòria. Rebot. Bilbao. Tampoc, és Sant Sebastià. I atenció, equip rosa. La ciutat del Caire en quin continent es troba? Europa, Àfrica o Oceania? Oceania. Rebot. Àfrica. Àfrica, correcte. Quina és la professió de Miguel Delibes per a l'equip blau? Quina és la professió de Miguel Delibes? Caçador, escriptor o pintor? Escritor. Atenció, Mariby i José Antonio. De quin país és la bandera blanca amb un cercle roig al centre? La Xina, el Japó o Israel? Japó. En quin lloc de la pista es posa el jutge? En un costat, en les graderies o en el centre? Les graderies. Rebot. En el centre. Correcte. De qui es va enamorar Sansó? De Dalila, de Madonna o de Tita Cervera? De Dalila. Quin edifici és la residència oficial del president dels Estats Units? La Casa Negra, la Casa Morada o la Casa Blanca? La Casa Blanca. Correcte, molt bé. Ja han passat la primera prova del sense trellat, els concursants i nosaltres. Menys mal que han vingut les preguntes, menys mal que tot és bé i menys mal que sabem més resultats, perquè faltaria més que després de tot aquest esforç no saberem quantes respostes haveu encertat. Mariby i José Antonio i vosaltres, els diguem? Els resultats, sí? Bé, l'equip blau que n'ha encertat 10! I els de l'equip rosa no està gens mal perquè en tenen 9 en total. I el Quiquet se'n va cap a l'equip blau. I nosaltres se n'anem cap al tira-li. Ara estava jo explicant-los una història, si que és que tenim avui com a convidats, com a dibuixants en el tiralí, que són, per l'equip blau, com te diuen, Adán. Com estàs? Bé. Sí? Disposat a... T'agrada dibuixar? Sí. Sí, tu eres molt dormiló, no? No. No t'agrada dormir massa? Massa no. No se te queden apegats els llençols mai en la vida? No. No? Anem a veure qui tenim en l'equip rosa. Com te diuen? María José. María José, ¿y a tu t'agrada dormir? Sí. Te quedes a dormir a vegades en el llit ahí calenteta, quan fa frescoreta en hivern? Sí. Ah, que sí. Molt bé, nosaltres, quan arribem tard al programa, per exemple, Fanny o jo, és perquè ens quedem mirant els dibuixos o perquè ens quedem a berenar, però vosaltres, quan arribeu tard al col·legi pel matí, és perquè se vos queden pegats els llençols, Vos quedeu allà dormint, calentets i tal. D'això és la història que heu de dibuixar avui. Un dia que se vos fa tard perquè vos quedeu en el llit, dormint. D'acord? Teniu de temps fins que acabem les dues pròximes proves i després la nostra babalona, si està dormida i ja ha arribat, dirà qui dels dos ho ha fet millor. D'acord? Esteu preparats els dos? Comencem ja, vinga. I per així estan tots els rellotges que havien de buscar, perquè avui és tardíssim, són de quina hora? Ai, no sé, no vull ni mirar-ho. Vaig a acabar-los d'amagar, perquè això és el que han de buscar avui, és de la piscina filipina, uns rellotges, per a que no se faci tard. Per favor, els xiquets de la piscina, el número 3, d'ací d'este equip, i tu també, Yolanda. Veniu, veniu, veniu. Bé, jo ja estic tota confitada i ara, d'ací un momentet, aneu a estar vosaltres. Yolanda, com estàs? Bé. De l'equip blau. I tu, Francis? Molt bé. Sí? Esteu dispostes a trobar molts rellotges i que no es faci tard? Sí. Sí, que no passi com a nosaltres, que després el puro que ens van a pegar. Bé, teniu un minut i mig de temps per a buscar rellotges. Tu de color verd i tu de color roig. D'acord? Es poseu en les casapalometes d'este xic d'ací que és el babalot i després els contarem, d'acord? Esteu preparades? Comencem ja!
veurem si em pareix que heu tret tots els rellotges, Quina així, Francis, i Yolanda, ai, cada dia venen més fortes. Veniu així, Yolanda i Francis, què? Mira, t'has menjat un confeti tot, però mira, fica't aquí cara a la càmera. Mira, sa mare que s'ha menjat un confeti, atenció. Anem a veure, anem a contar primer els rellotges que ha tret Yolanda de l'equip blau. Us pareix bé? Sí. M'ajudeu a contar? Sí. Molt bé, vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 15 rellotges! 15 rellotges! I este s'ha quedat enganxat ahí al caçapal. Dona igual, anem a veure. I contem ara els rellotges que ha tret la representant de l'equip rosa, d'acord? Sí! Com? Sí! Ah! M'ajudeu o no? Sí! Vinga! 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 18! Molt bé. Vine, sí. Molt bé han estat les dues xiquetes i el Quiquet de la piscina se'n va cap a l'equip rosa. Nosaltres continuem ara mateix en la bufabanya. Ràpid, vinga, ràpid. Ja s'ha acabat això? Encara no estan lligats les bufes? Va, que els xiquets ja estan així i se va fer tard. Per favor, veniu així amb mi abans de que... Va, per favor, Jovi, endús-te l'escala, que ja val. Cuidao. Ai, este xic. Mira, Àngela, tu te creus? Això és el que no hem de fer mai, fer tard als jocs. Àngela, de l'equip blau, com estàs? Bé. Bé? I Anto, de l'equip rosa, com estàs? Bé. Bé, heu de punxar a la bufabanya, no. Què heu de punxar? Les bufes. Les bufes, perquè la bufabanya és la prova. Teniu 1 minut i mig de temps i guanyarà la prova la que abans acabe. Si no, esperarem a que passi el minut i mig, d'acord? I una altra cosa més. Ja sabeu que podeu punxar a l'anada i a la tornada, d'acord? Veniu amb mi, a la línia esta d'eixida, i quan jo diga ja! Un aplaudiment ben fort per a les dos. Vinga! Molt bé, perquè les dos han estat Àngela a punt d'aconseguir-ho, que li quedava una i no l'acceptava. Ha estat molt bé, que sí, Àngela? Sí. Toca la mà. I l'equip blau n'ha punxat 10 neus. I Maratón Girl, Anto, que les ha punxat totes. I el Quiquet se'n va cap a l'equip rosa. Bé. Quina sort. Ai, no m'estranya que després em faça tard. Què havia de fer jo ara? Ah, el tira-li és de veres. Anem a veure el tira-li.
Ai! Adam, anem a veure, comencem per la primera vinyeta. Què passava en la teua historieta? Que està dormint, que estic dormint. Tu estàs dormint, Sí, ahí. estic Molt bé. dormint. I ma mare se'n va a l'escola ja, Ahà. a fer de res. Sí. I jo- Ta mare se va a l'escola, Sí. que és mestra, ta mare? Sí. Ahà, molt bé. I en la tercera vinyeta? Que mon pare ve i me'n diu que desperta ja, que em desperta ja. I jo no m'entere. Tu no t'enteres? No. Encara continues ahí dormint? Sí. Molt bé. I en la tercera vinyeta, quarta? No passa res, que ja són les 12. Ja són les 12 del migdia i tu encara estàs ahí clapant. Sí. Molt bé. I el mateix, l'alarma em desperta i tinc que anar a l'escola. A quina hora? El dia següent ja, l'endemà? No, el mateix dia, però a les 2 per ahí. A les 2 per ahí de la vesprada. O sigui, que te passes un matí dormint i a les 2 per ahí de la vesprada te'n vas al col·legi. Sí. Molt interessant, Adam. Això sí que t'agradaria a tu, no? Ho has fet alguna volta? No. No? Anem a veure ara, Maria José, conta-nos la teva historieta. Els dos que vaig lluitar per la nit, el xiquet, i pel dia va sonar el despertador i no va fer cas. Després, al final, es va levantar i eren les 10, Les 10 del matí, ja. les 10 del matí. O sigui, ja era massa tard, el sol ja estava molt alt i tal. Entonces va anar a córrer a baix, va agarrar la cartera i se'n va anar. Estava en el carrer i estava passant. Després va arribar així i sa mare donava la casualitat que anava al supermercat i va passar per ahí. Va veure el seu xiquet encara a la porta de l'escola i li va castigar. Li va castigar, però li va fer entrar a l'escola o no? Sí. Això te va passar a tu alguna volta? No. No. Anem a veure, Maria José i Adam, molta atenció, què ens ha de dir la babalona dormilona? Atenció. El nostre Quiquet Tiralí se'n va cap a l'equip rosa. El Quiquet se n'ha anat a l'equip rosa i anem a veure com està el marcador general fins ara. Tenim en primer lloc el Col·legi Blau amb un Quiquet. I l'equip rosa de la Canyada amb 3 Quiquets. I ara és l'hora de que s'afanyen els de l'equip blau en el Tutti Frutti. En el Tutti Frutti, on avui tenim una prova nova, perquè avui anem a fer la prova del mocador. O sigui, és una prova que consisteix en que jo li vaig a donar una ceba a cada concursant i el concursant que més plore, ix és el que guanyarà la prova. O sigui, que l'únic que han de fer és deplorar i tallar la ceba a trossets. Tinc, Juan Luis, esta ceba per a tu, i tinc esta ceba per a tu. I ara, quan jo diga que anem a... No. Per què? No. Per què no? Perquè no. Mira, a mi m'ha dit la babalona, tu, Fanny, ves? No. La babalona no està. M'ha dit que improvise. No. Mira, m'ha dit que improvise. Que però no, això de la ceba això és una bola com un camió, ho sé. Mira, no m'ha dit que improvise. No. Que no? No, tutti frutti. Ja, però m'ha dit que el tutti frutti Les que ja... cebes, el tutti frutti normal, improvisa però fins a un cert punt. Ja, però si era un canvi Tutti radical frutti, en el no veus que estan programa. totes les La nova coses? filosofia del tutti frutti, Mira, Diego, per un canvi favor. radical, serà possible? Ala, Seba. Ale, Seba Adeu. fora. Ja Seba m'he dit, fora. ja m'he dit a la babalona que improvisi un altre dia. Sí. Ja parlarem, No, Babalona, fora. Diego, mana. Val, D'acord? val. 7 coses. Heu d'identificar 7 coses i primer anem a presentar els xiquets que tenim amb Sí, perquè jo nosaltres. estic mosquetxa. Tu no penses parlar avui? Ja veurem. Parla, vinga. Bueno, Digues va. alguna cosa. Bueno, va. Vinga, aquí tenim l'equip blau. A Maria i a Juan Luis, com esteu? Bé. En lo divertit que era Juan Luis, lo de plorar, a que sí? Ara no us la- podien ara us la- plorar, a més els ulls tapats. Com tenien que plorar, Ja. pobrets? I en l'equip rosa està Yolanda. Eres Yolanda? Hola. I tu com eres? Ai, que, és que li tapen els noms. Com Maribí. Marivirtu. Marivirtú. Marivirtu. O sigui, són dos noms que als dos li falta una lletra, no? Maria Virtudes. Sí. Marivirtu, li diuen Marivirtu. Molt bé. Heu d'identificar 7 coses mitjançant el gust i el tacte. Com sempre, començarem per el número 1, acabarem en el número 7, una volta que nosaltres diguem ja. Esteu preparats? Esteu preparats? Sí. Començarem en la primera cosa per a l'equip blau, ja. Maria. Què és? Formatge. Sí, és formatge. Anem a veure, número 1 per a l'equip rosa, ja. Fuet, Sí, fuet, correcte. Número 2 per a l'equip blau, ja. No te ho menges. Un pinzell. Un pincell, molt bé. Anem a veure, número 2 per a l'equip rosa, ja. una esponja, Una esponja, està molt poet, L'esponja era correcte, molt bé.
Número 3 per a l'equip blau, ja, Maria. Si no pots en la forqueta, en el dit. Molt bé. Se'ls ha llevat abans de vindre, que no ho ha dit. Què és? Això. Això. És això, de moment. Ceba. En què? Cebes en vinagre, perfecte. Número 3 per a l'equip rosa. Te n'has acabat ja el fuet? Molt bé, número 3 per a l'equip rosa. Vinga, el berenar complet avui. Una oliva. Sí, senyoreta, una oliva, molt bé. I ara el número 4 per a l'equip blau, ja, Maria. No és de menjar. Pots olorar-la. Sabó? Una pastilla de sabó, correcte. Molt bé, número 4, perdó, per a l'equip rosa, ja. Això no te'l menges, Un color de cera. Correcte, ceres de colors, perfecte, molt bé. Estan d'un lince avui. Número 5 per a l'equip blau, ja. Boletes. Què? Era? Una guinda, exacte. Molt bé, número 5 per a l'equip rosa, ja. Això està superemocionant. Papa. Sí, senyora, paper, molt bé. Número 6 per a l'equip blau, ja. Per a tocar. Què serà? Quant? Uns guants. Molt bé, número 6 per a l'equip rosa, ja. Una bufanda. Una bufanda. És una llum, esta xiqueta, eh? Això, estic impressionada. L'últim per a l'equip blau, el número 7, ja, Maria. I Juan Luis, que va per el nas no, que és un poc complicat. Suc de... ¿De qué? ¿Cómo es de...? De taronja. No, de... Ai, que m'agarra. De tomaca. De tomata, sí! Molt bé, i número 7 per a l'equip rosa, molta atenció, has d'endivinar-ho, eh? Molta atenció, Yolanda. De naranja. No, era suc de llima, ho sent molt, era suc de llima. Suc de llima Juan Luis, era, respira. Yolanda. Ja te pots llevar això que tens el... Respira fons i Maria, ara quan li lleva això també podrà respirar. Maribirtu. Per què? Perquè ara contaré què ha passat. Per una cosa, no ha hagut un empat per primera vegada en el Tutti Frutti, perquè estàveu ja quasi... Però anem a veure. Equip blau. Equip blau, 7 coses encertades. I equip rosa per una, però està molt bé perquè són 6. Però el Quiquet se'n va esta vegada cap a l'equip blau. Però serà possible? Els maniquins també? Però vinga, home, a despertar-se, que així se ve a treballar. Serà possible? Veniu, xiquetes. Ai, tot el món així està avui, no vol treballar ningú, ja està bé. Mira, i en els braços ahí creuats i tot. Veniu Això així, què vol xiquetes, veniu. dir? Serà Vale. possible. Fiqueu-vos ahí. Maria, Molt bé, vosaltres ahí. vinga, Anem a veure. vinga. Bé, el cas és que els maniquins estaven adormint, però nosaltres hem de continuar jugant, com sempre, com cada dia. I avui anem a disfressar-los, efectivament, d'això, de sonàmbuls. D'acord? Els disfressarem de sonàmbuls. De sonàmbuls. Ens passaran qui? Verònica i qui? Ai, dime el teu nom. Ivana. Ivana, de l'equip blau, com esteu? Bé. Bé. I Maria José i Maribirtu, atenció, una altra, de l'equip rosa. Com esteu? Bé. Tu tens alguna cosa a veure amb l'altra xiqueta? No. No? No s'ha dut ficar d'acord ni res abans de vindre? Vosaltres sabeu com es vesteix un sonàmbul? Ells tampoc ho saben, perquè sempre estan adormint, pues portaran. Anem a veure què duen els sonàmbuls. Una jaqueta de pijama, uns pantalons pijama, una bata i un barret de dormir. O sigui, que s'han alçat de dormir, s'han ficat la bata i han eixit per ahí fora, com els maniquins que s'han gitat damunt dels baús, d'acord? Teniu 1 minut i mig de temps i si algun dels dos equips acaba primer, serà... Que ronques, Fanny. Ah. Si algú dels dos equips acaba primer, guanyarà la prova. Vos repeteix la història esta de la roba del sonàmbul. Una jaqueta de pijama, uns pantalons pijama, una bata i un barret de dormir. Esteu preparades les 4? Sí. Vinga, comencem ja!
s'ha acabat el temps. A veure, vosaltres a la dreta del vostre maniquí, vosaltres a l'esquerra del vostre maniquí. Anem a veure. Fiqueu-vos ahí, a la dreta, i tu fica't ahí, a l'esquerra. Bé, comencem amb el maniquí de l'equip blau. Tenim els pantalons, la jaqueta i el barret. 3 peces ben col·locades. I ara anem a veure, pobret, el maniquí de l'equip rosa s'ha quedat una miqueta paraplègic, pobret. Està, mira, la bata no s'hi val, perquè la bata, així n'ha quedat molt bonic, però millor si li fiqueu els bracets, millor, no? Bé, el pobret li han fracturat el braç dret, però li han ficat la camiseta, la jaqueta del pijama. Comencem pels pantalons, com sempre. Els pantalons sí que estan. La jaqueta també està, en el braç trencat, però també està. I el barret també. També 3 peces ben col·locades. I ha sigut un empat i un quiquet per a cada col·legi. Anem a veure què passa ara en el gran torneig. Fanny, per favor, quan acabi el programa i arriben els anuncis, heu de passar a veure a la gran Babalona, que vol parlar amb vosaltres. Crec que és per això que ha passat al principi del programa. Has de dir-li-lo a Diego. I ara, el gran torneig! Vaig a presentar els concursants del gran torneig, José Enrique i Jaume. Diego, desde luego, després ja veurem com quedem, no sé. Vicente i Eusebio. Bé, teniu 4 oportunitats per a fer-se les anelles del torneig. Perdoneu, però és que això que ha dit és molt greu, Jo no sé si... Ja veurem. Bé, 4 oportunitats, guanyarà la prova qui més anelles aconseguisca i si no hi ha anelles, doncs ja sabeu, l'equip més ràpid. Esteu preparats? Comencem, pugeu als cavalls. No sé. Pugeu, per favor, als cavalls. I el torneig va a començar ja! Veniu. Vinga, veniu cap ací. Eusebio, veniu. Mirau! A veure, veniu així, els de l'equip rosa a la meua esquerra, els de l'equip blau a la meua dreta. Hola, senyoreta Babalona. Anem a comptabilitzar ara les anelles de l'equip blau, Sí? Anem a comptabilitzar-les. Molta alegria i anem a veure 1, 2 i 3 anelles! A vosaltres vos agrada el programa, que sí? A que sí? Sí! I vos agraden els presentadors, a que sí? Sí? Molt bé, molt bé. Ha sentit, senyor Babalona? Anem a comptabilitzar ara les anelles de l'equip rosa. 1, 2 i 3 anelles, també! Però han arribat primer els de l'equip blau i s'adjudiquen el quiquet del gran torneig. I ara que vinguin els representants dels dos equips, senta't per ahí. Veniu així. Anem a veure, com et diuen a tu? Com et diuen? Héctor. Héctor, de l'equip blau. I a tu et diuen? José María. José María, de l'equip rosa. I com sempre que empatem, anem a fer el desempat amb el dau. Nosaltres tirarem un dau i els xiquets diran ja quan vulguin que pare i el que tinga el número més gran serà qui guanya, d'acord? Vinga el dau per a l'equip blau. Ja. 1, 2, 2 punts per a l'equip blau. Anem a veure, el dau per a l'equip rosa. Ja. 1, 2 també, tornarem a tirar el dau perquè han tornat a empatar. Anem a veure, el dau per a l'equip blau. Vinga. Ja. Un punt, un aplaudiment per un punt, ha estat molt bé. Anem a veure, eixe dau per a l'equip rosa. Vinga. Ja. Un punt! Molt bé, tu ves en Fanny i tu vine amb mi.
està clar. Ja està bé d'emoció, ja, molt Per emocionant. Paplís, un moment d'atenció. Està clar que així s'ho passa tot el món molt bé, nosaltres també, i ara anem a donar els premis. Però això és una qüestió de sort, que sí? Això del dau és una qüestió de sort, o sigui que tranquils, Clar. Heu empatat el programa, però la sort ha dit que han guanyat des de l'equip rosa. I el de l'equip blau, el representant, li diuen? A part de Héctor. representant... Héctor. Héctor. I el de l'equip rosa li diuen José, no? Ai, clar, si ja els havies preguntat abans. Clar. Ai. Anem a donar-li els premis a l'equip dels segons guanyadors. I l'anem a donar un... Telescopi! I per a l'equip rosa, com sempre, un televisor i un vídeo. Bé, i ara caldria dir-vos fins demà, però en realitat no sabem què dirà la nostra sabem. la Babalona, perquè ja heu vist el que ha passat. Igual no demà, tornem. esperem tornar demà. De moment, fins una altra. Adéu. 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 Adéu.